Els debats electorals a Ràdio Arenys. El futur del municipi, punt per punt, proposta per proposta a la ràdio. Reprenem el debat que hem començat a les 11 i 5 minuts d'aquest matí. Hem fet un primer bloc on, d'un-hi-do les coses que s'han dit i que els hi agraeixo que hagin respectat, en general, els tons d'intervenció. I ara obrim un segon bloc que també tindrà una estructura similar a la del primer i els hi faré un parell de preguntes molt directes que tindran un minut per respondre-les, les dues, és a dir, 30 i 30, i després obrirem un altre torn de 30 minuts de debat. Senyor López, vostè es presenta per Arenys si pot, però durant la precampanya i la campanya l'hem vist amb samarretes de Podem i amb el logo de Podem, de Podemos. Té permís d'aquest partit per fer-ho? El permís que tenim és el mateix de qualsevol altre inscrit a Podem, que és l'apoderament com a persones. Aquesta és la primera norma de Podemos. A partir d'aquí, qualsevol persona que pertany a Podemos l'ha d'utilitzar, l'ha d'aplicar. A més, són comparables a altres fenòmens que teòricament tampoc haurien de tenir permís, com Barcelona en Comú i altres. Sí, però el senyor Pablo Iglesias va als mítings de la senyora Colau. Nosaltres el que em van comentar és que nosaltres no som mediàtics. Per tant, ho sento molt. Escolti, què ha de passar si no es compleixen les promeses un cop estan en el govern? Què ha de passar? Doncs suposo que s'han de denunciar, no? Molt bé. Senyor Forç, vostè ara es presenta per Junts per Arenys i vostè va prometre en un debat com aquest, ara fa 4 anys, que no hi haurien càrrecs de confiança i després els va tenir. Què farà aquest mandat? Miri, jo vaig prometre que nosaltres no teníem un càrrec de confiança, teníem un gerent que no cobraria. Vistes les circumstàncies després, quan vam entrar sense cobrar al principi, la secretària va obligar, i ho he explicat moltes vegades, a que una persona que entrava sense cobrar no podia tenir doncs, responsabilitats. I va obligar a que una part de la jubilació dels doncs, anés per aquí. I per això doncs, van cobrar. I ara tindrà càrrecs de confiança? No ho sé. De moment, si nosaltres tenim un gerent que entra de regidor, evidentment doncs això pot canviar. Però també li vull dir que és un càrrec de gerent que cobra 1.250 euros bruts al mes. Li dic perquè n'hi ha que s'omplen la boca de moltes coses i l'Ajuntament d'Arenys de Mar, els regidors que tenen dedicació parcial del 90% cobren 1.250 euros. A nivell general es parla de pactes ocults. Aquí a Arenys també es parlen de pactes ocults. Sí. Vostè té un pacte ocult amb Esquerra Republicana i la CUP per governar? Jo tinc un pacte secret amb la CUP i amb Esquerra. Miri, el que jo vull és tenir un vot més que qualsevol altre per poder decidir la manera de poder governar. Gràcies. Rosa Saragossa, vostè es presenta per Ciutadans i hem vist que, a diferència d'altres partits, vostè en els cartells es veu el senyor Albert Rivera i no a vostè. Això per què és? Bueno, en primer lloc, perquè fer cartells té un cost econòmic. Nosaltres, com deia el senyor que tinc aquí al costat, tenim una partida econòmica molt baixa i per tant sí que hem fet cartells, vale? Hem fet els nostres i són els que tenim penjats i no ens han arrencat, per cert, vale? I després, a més, hem posat l'Albert Rivera com a marca Ciutadans. Vostè es torna a presentar perquè li va quedar alguna cosa per fer en el darrer mandat i ara voldria fer-ho? Quina? Moltes coses van quedar per fer. Per exemple, la nau de la brigada. Per exemple, m'has dit una, si vols dir més. No, ja està bé, ja està bé. Senyor Àlex Acero, Solidaritat per la Independència. Quina condició posaria vostè si l'ofereixen entrar al govern? Quina condició? Primer, ser honestos amb el compliment del programa. Ja ho vaig dir en el 2011. I seré el que se'n demani, sempre i quan pugui ser honest i complidor amb el programa electoral. Vostè va plegar, entre altres raons, ho ha explicat abans, perquè li van posar, diu vostè, pals a la roda. I ho va explicitar la persona de la secretària i de la interventora. Què s'ha de fer per contrarrestar el poder que tenen aquestes dues figures? Aviam, el problema va ser més ampli. No només aquest, sinó, ja he comentat abans... Però també aquest. Sí, també aquest. Aleshores, una de les coses que jo personalment opino és que has de comptar amb un bon assessorament jurídic per poder combatre tot el marc legal que l'Estat espanyol està imposant a les administracions públiques locals i que realment t'immobilitza de mans i peus. Per tant, i ells són els executors de l'Estat
en el món local i per tant doncs cal poder combatre això. La solució definitiva és fer la DUI i sortir del marc legal espanyol. Aquesta és la definitiva. Ara bé. Senyora Moreno, Anabel Moreno, vostè es presenta per Esquerra Republicana. Li pregunto el mateix que al senyor Forç. Vostè té un pacte ocult per governar amb Junts i la CUP? No, rotundament no. No tenim cap pacte amb ningú. Amb ningú. I li faria cosa pactar amb el senyor Forç? Mira, saps què passa? Que nosaltres ens hem centrat molt en arribar el dia 24 i a partir del 24 doncs, començar a plantejar amb qui estaríem més còmodes a govern, qui tindria més força a la Generalitat de Catalunya i qui treballaria per assolir la independència. Nosaltres, ho he dit clarament, no podríem pactar amb un partit polític que estigués en contra de la independència i el que volem és un govern fort, cohesionat, no forts, fort, cohesionat, molt bé, responsable i rigorós. Escolti, vostè està a favor de que hi hagin càrrecs de confiança a l'Ajuntament? Nosaltres, si nosaltres governem, considerem que l'alcalde ha de tenir dedicació exclusiva, però dedicació exclusiva, només dedicar-se a l'alcaldia, res més. No posarem un gerent, posarem com a molt un càrrec de confiança i nosaltres les promeses que diem aquí les complirem i us ho puc garantir. Per tant, sí, un càrrec de confiança almenys. Un sol càrrec de confiança. Senyor Caldeira, David Caldeira, què m'ha de dir d'aquest pacte ocult que diu que hi ha? Doncs és molt senzill, ja ho hem dit abans, transparència i participació. Tot el que faci la CUP ho fa de cara en fora i sobretot sempre validar per una assemblea oberta. Per tant, doncs, fem el que fem, doncs tothom estarà convidat a decidir-ho. I quines àrees de govern, si vostè va dir que en aquesta legislatura se la prenia una miqueta com a aprenentatge des de l'oposició, vostè estarà en disposició d'entrar al govern? Nosaltres estarem en disposició d'entrar al govern en funció, diguem-ne, d'entrada del suport doncs, que rebem el proper 24 de maig. I a partir d'aquí, les àrees que les quals nosaltres estem disposats a assumir, qualsevol, estem preparats per tirar-ne endavant qualsevol. Hi ha algunes, els temes de servei social, servei a les persones, urbanisme, territori, sostenibilitat, totes aquestes àrees nosaltres pensem que estem superament capacitats, però qualsevol de les altres, així com propostes precisament per reduir-ne, de regidories, doncs les tenim al PAP i són propostes. Senyora Belén Quintero, vostè és candidata pel Partit Popular, però com veuria que es formés un govern de caire sobiranista i la deixessin fora? Pues és la democràcia que tenim. Vull dir, com veuria si hi ha un pacte d'altres partits d'ideologies totalment diferent a la meva? Doncs ho hauré d'acceptar i el que hauré de fer és estar a l'oposició treballant moltíssim per Arenys de Mar amb l'objectiu que tinc. Vull dir... Però ara vostè està governant amb dos partits, primer amb dos i després amb un, sí, de caire independentista. Sí, sí, però hem sabut separar molt el tema ideològic, hem sabut treballar i centrar-nos en el nostre municipi i entenc que tots hauríem de ser suficientment responsables com per deixar al costat el tema ideològic, perquè el tema ideològic l'únic que fa és frenar temes i frenar que Arenys de Mar pugui sortir endavant. Totes les enquestes diuen que vostès, el Partit Popular, sí, tenen una fuga de vots cap a Ciutadans. Com ho pensa aturar això? Ho penso aturar, vull dir, jo segueixo dient que sóc del Partit Popular, presento les meves propostes, segueixo amb el meu programa, segueixo amb la meva forma de treballar i amb tot el dret del món hem muntat el Partit de Ciutadans i amb tot el dret del món les persones que vagin a votar a Ciutadans doncs, tindran el seu vot dirigit a Ciutadans. Vull dir, això no ho penso aturar jo, això, el que em voti perquè el vot del PP doncs, és un vot amb moltes ganes de treballar amb tot el que he dit abans, vull dir, amb la fermesa que jo puc dir-ho això. Isabel Roig, vostè creu que la llista més votada ha de governar? Doncs la llista més votada pot governar, però sí, també hi ha àmplies majories que també són representatives, evidentment, del percentatge de vots d'electes, doncs és important que hi hagi un govern de consens i amb programes sobre la taula. Per tant, no descartaria un govern d'esquerres
alternatiu a una llista més votada, si es produís, si sumés. No el descartaria gens ni mica si doncs, en programa sobre la taula les polítiques socials i posar doncs, com a prioritat les persones i això doncs, hi estem d'acord alguns grups, doncs, pogués ser precisament l'opció de govern. Són partidaris de tenir càrrecs de confiança en el govern? Mira, en aquests moments ja la pròpia llei estatal limita que hi hagi un màxim de dos càrrecs de confiança en una població com la d'Arenys de Mar. Hi ha figures com per exemple la del cap de premsa que en aquests moments és càrrec de confiança. Nosaltres per exemple pensem que s'ha de reajustar doncs, també els temes comunicatius com d'altres, però sí que pensem que hi ha d'haver persones que o en figures gerencials o en figures similars doncs, que puguin assumir també coordinació d'àrees. Ramon Vinyes, vostè ha governat amb Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana i ara ha governat amb Convergència i Unió, el Partit Popular, i durant una època amb el Bloc, que ara és sí. Vostè entraria en un govern amb Junts per Arenys, Esquerra Republicana i la CUP si és que aquest pacte coexisteix? Bé, és que d'entrada ja alguns d'aquests han dit que no volien entrar amb mi. Per tant, ho posa molt difícil demanar-los allò de poder entrar. Per tant, escolta, nosaltres el que aspirem és a ser la força més votada i a partir d'aquí, després, l'endemà següent de les votacions, arribar a muntar els pactes. I pel que fa als càrrecs de confiança, la llei efectivament ho limita, però vostè és partidari o no és partidari? A veure, els càrrecs de confiança, l'abús no, naturalment. En aquests moments hi ha 4, però depèn com, 5 càrrecs de confiança. A partir del proper mandat, a partir d'aquí 2 setmanes, només hi poden haver 2 càrrecs de confiança. Jo quan era alcalde, el meu secretari era un funcionari de l'Ajuntament i crec que és una bona solució que sigui funcionari. Però no descarto en absolut que hi puguin haver-hi un càrrec de confiança o dos càrrecs de confiança. De tota manera, vostè sap que hi ha maneres i maneres. Hi ha càrrecs de confiança i després hi ha externalització de serveis que sí, poden acabar empreses de persones de confiança. És que ho tenim pensat precisament amb alguns d'aquests càrrecs de confiança, aquestes possibilitats. Senyor Nogueres, Joan Manuel Nogueres, vostè es veu pactant amb Junts per Arenys? Perdoni? Vostè es veu... Sí, vostè es veu pactant un govern amb Junts per Arenys? Ja ho he intentat, no ara, últimament, darrerament. Abans de tot aquest procés vam intentar pactar amb els senyors que formen avui Junts per Arenys. A partir d'ara no crec que sigui possible. Uh-huh. I quin missatge donaria als simpatitzants i votants de Convergència i Unió davant la crisi interna que vostès han viscut en els darrers mesos? Bueno, simplement una rebequeria, un no saber perdre. Quan se juga en un joc s'ha de saber guanyar i perdre. I si no, no es pot jugar en aquest joc. El missatge que jo transmeto és nosaltres som CiU i els votants de CiU han d'estar amb nosaltres. Els hi demanem que siguin amb nosaltres. Aquest és el missatge. Molt bé, doncs ara obrim un torn de debat després d'aquestes preguntes i els hi demano el mateix, que siguin concisos en les respostes, tenim mitja horeta, demani la paraula quan s'escaigui i responguin doncs, en la brevetat cada torn d'un minut. Senyor Forç, doncs vinga. Miri, contràriament al que volen dir, jo sí que m'interessa molt que la gent sàpiga que em presento per Junts per Arenys. I jo pel meu poble sóc capaç de pactar amb qui sigui pel bé del meu poble. I si m'he de rebaixar i pactar amb qui sigui pel bé del meu poble, ja ho faré. No m'importa absolutament gens. Gens ni mica, ni mica. I li diré, a la gent el tema dels càrrecs de confiança, ara en podrem tenir 2, però a la gent no li importa molt si hi ha càrrecs de confiança o no i si cobren molt o no. Sap què li importen? Que les coses funcionin i que resoldrem els problemes de la gent. I durant aquest mandat hem resolt moltes coses que estaven aturades i aquí tothom parla molt, però aquí la majoria dels que estem aquí hem estat a govern i molts no han solucionat res quan hi eren i ara venen a donar lliçons en el pitjor moment de la història de la democràcia per governar una ciutat. No sé, senyora Moreno. Gràcies, Enric. Bé, nosaltres, amb els càrrecs de confiança tenim molt clar que no necessitarem un gerent perquè estem prou preparats per treballar per Arenys i tenim també molt clar quin és el nostre objectiu, que és la justícia social i assolir la independència del nostre país. Per tant, no estem disposats a pactar amb ningú i amb qui pactem és perquè estem prou còmodes per fer el millor per Arenys amb rigorositat, responsabilitat
i coherència. Després, sobre justícia social, m'agradaria parlar. Per nosaltres és molt important i dotarem a serveis socials de més personal i de més recursos econòmics, i sobretot el que ens agrada molt de portar en aquest programa és el projecte Radar. El projecte Radar és un projecte innovador que s'està portant a Barcelona, on tots els farmacèutics, persones que més treballen amb les persones, farmacèutics, monitors, professors d'escola i tal, que detectin qualsevol necessitat que té una persona que hi va a la farmàcia perquè no té per comprar medicaments, viu sola, no té per comprar la llet dels seus nadons, doncs que es posin immediatament en contacte amb serveis socials per poder-los ajudar. Senyor Caldeira. Bé, nosaltres pensem que sí, que els aranyenys i aranyenques sí que els importa si hi ha càrrecs o no hi ha de confiança, atès que aquests càrrecs cobren uns cèntims i per tant doncs, fan que els diners vagin cap a un costat o vagin cap a l'altre a l'hora de fer la política. D'altra banda, nosaltres el que hem qüestionat aquesta legislatura és que hi hagués un alcalde que fes d'alcalde, que hi hagués un gerent que fes de gerent i que els dos cobressin. Nosaltres la proposta que tenim és que si jo sóc alcalde, doncs probablement tindré un gerent, ara bé, o cobrarà un, o cobrarà l'altre, o cobrarà mig, un i mig l'altre. El que segur que no passarà és que cobrarem els dos. També el que plantegem és la reducció, diguem-ne, de càrrecs de confiança. Entre molts altres aspectes, el primer que farem és reduir el secretari d'alcaldia de la tarda, perquè al capdavall són coses que es poden gestionar d'una altra manera. I finalment, la culpa que hem qüestionat ja de per si, és aquella manera nova de fer política, és el fet d'aquelles persones que s'han establert en la política i que volen viure a la política. I nosaltres pensem que és tot el contrari. No descartem, no Arenys de Mar, sinó en altres contextos, que hi hagi persones que temporalment doncs, hagin de cobrar per fer política, sens dubte. El que passa, el que no pot ser, és que això s'eternitzi i, com es deia en algun titular, doncs, això sigui un cementiri d'elefants. El consistori no pot ser això. Senyor López. Possiblement no tindrem suficient votants com per entrar al consistori, però evidentment agafem la proposta del senyor Stanis Forns i evidentment estarem d'acord en pactar amb ell quan ell vulgui. No? Sí, sempre i quan n'hi hagi petits canvis. Per exemple, el funcionariat de l'Ajuntament està prou dotat i capacitat per ajudar a l'alcalde i a la resta de govern municipal per dur a terme la política diària. No es cal que cap ni un de càrrecs de confiança, a no ser que no tinguem confiança en el funcionariat de l'Ajuntament, cosa que no és real. No? També hauríem de reajustar algunes partides. Nosaltres ens ha estranyat moltíssim, no?, veure que es poden dedicar 173.000 euros a estudis i treballs tècnics. Dius, ostres, jo vull veure un. De veritat, un. Tinc prou. Senyora Roig. Sí, nosaltres ara obrim un nou front que també ha sortit així en titular, els serveis públics, les concessions. Nosaltres, per exemple, fem una aposta decidida per als serveis públics de qualitat i rebutgem la privatització. En el cas de l'aigua ho tenim claríssim, que l'empresa concessionària Sorea, que la gestiona a l'alta i a la baixa a la nostra comarca, doncs que aquí a Arenys de Mar el que hem de fer és retornar el cicle de l'aigua a la nostra població. En el cas de les zones blaves, que segur que també és polèmic, almenys si més no renegociar, intentar el seu rescat, i si no és viable, doncs renegociar les clàusules amb aquesta empresa. Hi ha altres externalitzacions que no posem en qüestió, com la del mateix teatre principal a mans de la Societat Coral d'Esperança o de la mateixa Escola de Música, la Societat de l'Escola de Música, perquè són entitats sense afany de lucre que estan deixant doncs, la pell perquè funcionin. I altres temes doncs, per assumir doncs, més eficàcia. Els aborda després. Senyor Nogueres. Sí. Senyor Nogueres. Nosaltres pensem que els funcionaris i els empleats de l'Ajuntament són prou capaços d'assumir un càrrec de confiança. No pensem que hi hagi d'haver-hi càrrecs de confiança. No diem que ho rebutgem directament, però no pensem que n'hi hagi d'haver-n'hi. Pensem que els funcionaris i els empleats de l'Ajuntament actualment poden ser molt útils per tenir càrrecs importants. En quant a la relació amb secretaris o secretàries i interventors o interventores, creiem que ho hem d'aprofitar, creiem que estan per controlar-nos i per ajudar-nos, creiem que estan al nostre favor, creiem que remen amb la direcció que nosaltres volem o que hauríem de voler. Els acceptem i ens entendrem amb ells. I finalment, escolti, nosaltres sí, estem per la independència, totalment per la independència. I des d'Arenys de Mar, a nivell municipal, farem tot el possible per defensar aquesta opció, l'opció d'independentisme. Senyora Saragossa. En quant al tema que s'està parlant aquí sobre el que és la justícia social, Esquerra n'ha parlat, l'alcalde actual n'ha parlat. Miri,
es van perdre 60.000 euros d'una partida super, de diner supramunicipal per no complir i per no executar-la a temps. I tots parlem ara de justícia social. Per altra banda, dir que els càrrecs de confiança han d'existir. És una figura que ha d'existir per al polític, però només per a l'alcalde. No hem d'utilitzar un funcionari per dur els temes que corresponen directament a l'alcalde. Per una altra banda, voldria dir, estem parlant sobre els treballadors, sobre tal, tenim el defensor del ciutadà que està sol, que no té ni una secretària. La necessita, senyor Stanis, m'està fent així, però no la té. I ho ha de fer tot ell. Senyor Acero. Sí, he sentit parlar aquí de política de proximitat, de sortir al carrer, de trepitjar el carrer, que és un tema molt important. Aquí, si algú ha trepitjat el carrer, de valent dels 4 anys, és un servidor. Sento dir-ho. Mireu, quan vaig anar a visitar fa qüestió d'uns anys el centre que tenen els ADFs del Maresme, la primera cosa que em van dir, ets el primer polític d'Arenys de Mar que ens ve a visitar. No només cal fer assemblees al carrer, sinó que cal sortir a veure els professionals, els bombers, què necessiten, els ADF, què necessiten, serveis socials, què necessiten, la gent del carrer. Vaig visitar també totes les empreses que treballen en el port d'Arenys de Mar. Exactament em van dir el mateix. Ostres, la primera vegada que veien algú de l'Ajuntament que es va visitar a preguntar què necessiten. Sobre els càrrecs de confiança, haig de dir que mentre estem... Bueno, ja ho tocaré després. Sí, moltes gràcies. Senyor López. Nosaltres vam prendre molt d'interès el procés participatiu, vam participar com a presa amb ell, demanàvem més personal per a serveis socials, demanàvem més personal per al defensor del ciutadà, i com que va ser eliminada mentre que la maquinària de l'Ajuntament sembla ser que calia per escombrar el carrer, sí que podíem participar, nosaltres vam veure que havíem de recolzar-ho directament. I el nostre despatx estava al costat del senyor Manel Pou i el que fèiem era col·laborar amb ell quan no tenia secretària. Ara ja no té cap. Ara ja no, però tenia una a temps parcial. El que sí que ens sembla una miqueta vergonyós és que quan el senyor Manel Pou va fer la seva exposició, n'hi ha alguns membres del govern municipal que es dediquen a veure si el Bayern de Múnich i el Real Madrid qui ha marcat. No? A mi sembla que això és vergonyós. Senyor no es pot tornar a produir. Senyor Vinyes. Breument, el tema dels càrrecs de confiança, hi ha un problema, que moltes vegades amb càrrecs de confiança volem fer un ajuntament paral·lel, que no es parla amb el funcionari real que al final té la signatura, i això provoca greus problemes de funcionament. I per tant, si n'hi ha, no poden ser doblar el funcionari perquè no, després no tirem endavant. I sobre el que s'ha comentat de les externalitzacions i de les municipalitzacions, tots sabem Arenys de Munt el que va fer, però va fer-ho quan es va acabar la concessió de l'aigua. Hem de ser molt realistes que les empreses tenen uns drets i que si no nosaltres hem de pagar. I és clar, és molt fàcil parlar sense saber quan s'ha de pagar. Jo dic aquí, el Soraya acaba la contracta el 2027, l'UFEC el 2025, COMSA el 2038. Vull dir que tot el que no sigui esperar que acabi aquest termini vol dir pagar diners, i potser molts diners, amb aquestes empreses. Per tant, el que diem és, ho municipalitzarem tot, hem de dir, bueno, i quants diners això ens costarà? Podem parlar-ho, però quan ens costarà? Senyor Quintero. Sí. Sobre el tema dels càrrecs de confiança, doncs, nosaltres creiem que no és que siguin supernecessaris, però sí que és cert que fan una feina que ens ajuda moltíssim. Això és un... Perdoni, que arriba la cavalleria. Llavors, és que soy así. Ja, deien que... ja estan aparcant els cavalls. Ja està. Davant. No crec que... O sigui, són necessaris perquè realment fan una bona feina, però, com dèiem, per aquí, no directament al costat de l'alcalde, no? Vull dir, no és per... L'alcalde ha d'estar en exclusivitat treballant pel seu municipi, i un càrrec de confiança que pugui fer altres feines, no riguis. No, és que m'estic recordant del general Càster Puget.
Després, com la llei estatal, que és el que comentàvem, només ens ho deixen dos, no? Ens ho limiten a tots, inclús també ens limiten el que són els sous dels regidors, els sous de l'alcalde, i estem per sota, de fet estem per sota del que diu la llei. Per tant, jo entenc que sí que són necessaris, inclús actualment a l'Ajuntament tenim el Departament de Premsa, doncs que si no és externalitzat per una altra empresa que ens ho porti, que seria una opció, doncs hauria d'estar. Senyor Caldeira. Bé, al llarg de la legislatura nosaltres n'hem parlat molt de municipalitzacions, o sigui, de recuperar serveis que havien estat gestionats des del propi Ajuntament i que s'havien externalitzat. Podem parlar del tema de la zona blava. El febrer de 2013 ja es va aprovar, evidentment ens hi vam oposar, doncs a fer un allargament, diguem-ne, de la concessió. Per tant, bé, sembla ser que qui no vol trobar solucions no només no les troba, sinó que hi posa pals a les rodes per arribar precisament a recuperar aquests serveis altre cop gestionats des del propi municipi. Una recuperació, una remunicipalització d'entrada beneficia en un 21% d'IVA que no facturem. Al capdavall d'una pròpia empresa no factura l'IVA dels seus propis treballadors. Més coses, respecte a la zona blava, el que cal posar sobre la taula és auditar quan ens costarà realment, perquè sembla ser que ningú ho sap, quan ens costarà realment desempallegar-nos d'aquesta empresa i a partir d'aquí tindrem la informació i podrem decidir si estem disposats, què ens comporta o quants anys ens haurem d'esperar, però al capdavall ens convé la informació. I finalment, per acabar, la CUP treballem en xarxa i això vol dir que amb els ADFs ja hi parlem, però hi parla el propi conseller comarcal, que és qui tracta aquest tema dins del Consell Comarcal. Senyor Nogueres. Sí, una cosa que se m'ha oblidat dir abans i és que dubto de la fiabilitat de l'enquesta que s'ha fet. La mostra, 177 persones han sigut voluntaris que han trucat a la ràdio, que s'han posat en contacte a través del Facebook i han votat. Qualsevol formació, si es dedica a buscar gent que voti un grup o un altre, pot aconseguir una victòria teòrica aclaparadora. De manera que us demano que no feu cas, això no és veritat, no ha de ser veritat. Seria molt lamentable que fos així. La segona cosa que vull dir és que reforço la idea de que els càrrecs de confiança, els mínims, en tot cas els mínims, cap ni un, però en tot cas els mínims, i que el funcionariat té que ser suficientment capacitat per portar aquest tipus de gestió. Externalització o recuperació de l'externalitzat, sí, endavant, és bo. Crec que entre la gent que hi ha a l'Ajuntament es poden fer grans coses i així ho hem de fer, perquè hem de recuperar molts diners que tenim repartits. I finalment, us dic, necessitarem ajuda externa, ajuda oficial. L'Ajuntament no té prou diners per fer front als projectes que un i altre tenen de compres i d'adquisicions. S'haurà d'anar a diputacions, sobretot, ja que sabem que la Generalitat no està massa capacitada en aquests moments per donar diners. Molt bé. Els nous tindran dificultats per fer aquesta feina. Senyora Roig. Sí, no, en tot cas, dir-li al senyor Cero que no és l'únic que es mou per Arenys, que jo, per exemple, al Port aquest dilluns mateix hi vaig estar i al llarg d'aquests 4 anys hem portat a Europa amb el nostre eurodiputat la causa de la pesca sostenible a Arenys. En el senyor Vinyes, quan parlava de la dificultat de concessions, en tot cas el compliment de les empreses que tenim contratades ha de ser estricte. Acabem de guanyar un litigi judicial a l'UFEC i per contra els hi seguim pagant l'aigua, el gas i l'electricitat. En aquest darrer ple hi va haver una modificació de crèdit de factures pendents. O en la senyora Quintero amb el tema de Comsa, clar, el mapa de zones blaves i verdes a Arenys de Mar està mal redistribuït, en el port no estan acomplint el que els hi pertoca i en canvi no s'hi està fent res, ens diuen que s'hi reuneixen i que tal, potser serà difícil el rescat, però si més no, que compleixin amb el que els hi pertoca. Senyora Moreno. En relació a tot el que s'està dient en general, som molt compromesos i tenim molt clar que l'important és que les promeses que es diuen no es poden deixar d'incomplir al primer ple, sobretot amb els càrrecs de confiança i amb les dedicacions exclusives dels regidors i de l'alcalde. Nosaltres, si estem a govern, els regidors no tindran dedicació exclusiva, si la tindrà, si sóc jo l'alcalde, perquè treballaré exclusivament 24 hores del dia, 365 dies per l'any, a l'any, i per tant considerem això. Després, nosaltres sí que creiem que s'ha de municipalitzar Consa i s'ha de rescatar, però sobretot el que s'ha de fer és mirar si està complint amb el contracte, perquè ningú ho ha mirat, això. Nosaltres també vam votar en contra de la pròrroga del contracte amb Comsa, perquè creiem que no estan complint amb el contracte i els tècnics municipals el que han de fer és mirar si està complint. Per això, si fan incompliment de contracte,
trencar el contracte i si no rescatar amb una negociació i portar nosaltres la zona blava, perquè nosaltres creiem en la zona blava i en la rotació. Senyor Forç. Està molt bé que facin aquestes propostes de tirar ampolles. Escolti, municipalitzar Sorea costa 16 milions d'euros per rescatar Sorea. Per favor, el que val tot el pressupost d'un any. Ara volen rescatar Sorea, a part del que es diu lucro cessante, del que tenen. Això és impossible. Ni rescatar Sorea, ni rescatar com s'ha acabat 8 milions d'euros, ni rescatar res de res. El projecte Radar, projecte estrella d'Esquerra Republicana, fa 10 anys que el fem a Arenys de Mar, amb un altre nom, protocol de protecció a la infància. Miris una mica, perquè serveis socials no me l'han trepitjat mai encara. Per favor, portem anys que portem fer. I nosaltres sí que anem fent coses. Ah, del defensor del ciutadà. Quan jo vaig arribar a ser alcalde no tenia ni despatx. Té despatx i durant 3 anys he tingut secretària els dimecres. O sigui, hem millorat el que hi havia abans. O sigui, no critiquem coses que és que hem fet millor. I nosaltres hem millorat moltes coses per les persones. El tema de les escoles Bressol, del Cinera, ho hem acabat tot que estava per acabar. Ja he acabat. Senyor Acero. Sí. Aviam. Respecte... Hem de tenir en compte que moltes de les coses que s'han explicat aquí, que farem, deixarem de fer, que si comprarem, externalitzarem o municipalitzarem, etc. Tot això dependrà del marc legal en el que estem. I aquest marc legal el controla l'Estat espanyol. I cada dia el fa més estret, més estret, més estret. Una de les coses, el famós romanent, tenim un romanent, hem fet una bona gestió financera, però tenim un romanent i l'Estat et diu no, jo et diré en què et pot gastar el romanent. Aleshores, això cada vegada va a pitjor. Llavors ja podem anar fent càbales que si no sortim d'aquest marc legal no podrem fer res del que estem prometent. Res. Ui. Sembla que s'ha... Sí, torna. Aleshores, aquesta és la situació que tenim. Llavors, nosaltres pensem que mentre no fem el pas, l'únic pas que es pot fer, que és la DUI, i sortir del marc legal, hem de mirar d'armar-nos bé jurídicament per poder contrarrestar aquest efecte. Perquè és que si no, no et deixen fer res. Xavier López. Política social no considerem que sigui contractar a un mes vista d'eleccions a una persona per veure quantes àvies o quants avis n'hi ha vivint soles. Això no és política social, això és política espectacle. Per altra banda, vam estar molt il·lusionats amb la idea que Mercadona s'establiria aquí, tindríem feina per 60, 40, 30, una persona del poble. La veritat és que no hem pogut consultar el contracte perquè sembla que és un contracte oral, una promesa, no sabem exactament què és el que es pertocaria. Però sí que sabem que aquest any es pensa dedicar a la neteja d'edificis municipals 472.000 euros. Doncs l'ENA haurien de veure si aquests treballadors com a mínim podien ser del poble, ja que el ritme que anem a 17 persones contractades pel sistema municipal de contractació, possiblement trigarem 400 anys. Senyora Saragossa. Sí, al senyor Acero li dic que, igual que també li ha dit la senyora Roig, hi ha gent que ens hem passejat pel poble. Jo vaig estar 4 anys passejant cada dia i tots els forats que hi havia en Arenys sabia on estaven. Per què? Perquè tenia una obligació, era regidora de serveis. Això per una banda. Per altra banda, senyor Forç, que el defensor del ciutadà tingui una persona a la setmana, unes hores, això és una vergonya. Perquè el senyor Pou s'ho ha de fer tot ell. Vale que abans no hi era, algú va millorar, però és que ara torna a estar sense una persona, perquè li van treure. Home, dubto que vostè sàpiga què es fa des de l'oficina del defensor del ciutadà, perquè si no, no una, dues n'hi posaria de persones. Per altra banda, aquí s'ha dit... Per altra banda, ho deixa de fer, senyor Vinyes. Perdoni, és que com que inicia un nou argument i ja se li havia acabat el temps, per això. Només per aclarir uns quants conceptes, jo torno a dir, em sembla bé parlar de municipalitzacions o de tornar a fer la gestió directa de l'Ajuntament, però no enganyem a la gent. No diguem coses que no són veritat i que per algú que es vol presentar com a alcalde és una mica preocupant. Escolti, amb el del 21% de l'IVA, amb una empresa que no genera IVA i que no ens passa l'IVA, és l'OFEC, per tant aquí no podem posar-lo. Una empresa municipal quan compra l'aigua, que nosaltres desgraciadament hem de comprar l'aigua perquè a més ens han tancat els nostres pous, la Generalitat ens han tancat els pous, aquí estem pagant uns IVAs. Per tant, hem de dir les coses com serien.
I després un altre nivell. A nivell de contractació estem realment amb unes normatives molt tancades, molt estrictes, però a vegades sí que és veritat que el govern de Madrid ens dona unes normes molt contundents, però això sobretot entra en el terreny de dretes i esquerres. I aquí hi ha forces de dretes que han estat aplaudint aquestes normes tan restrictives amb la utilització dels romanents i han aprovat a favor. Senyor Moreno. Sí, bueno, una vegada més el senyor Forns no l'escolta. El projecte Radar no és només per infància, sinó que és també per qualsevol persona que estigui amb necessitats. Després, tampoc escolta el que ens va dir el seu regidor, el regidor Vinyes, en un ple, va dir que el rescat de Comsa era de 6 milions, no de 8 milions. Nosaltres ja entenem que a vostè li interessi prorrogar el contracte de Comsa, el va portar al ple, el va prorrogar, i a més l'encarregada de Comsa la porta a vostè a la llista. Per tant, entenem que vostè no voldrà mai rescatar aquesta concessió. Nosaltres almenys ho intentarem. Sobre les inversions que farem, entenem que és molt important que la pista esportiva, hi hagi una tercera pista esportiva, almenys per descongestionar els dos pavellons que tenim. Hi ha equips que estan entrenant de 10 a 12 de la nit i cap la possibilitat de fer una pista, perquè ho hem estudiat, hem fet un projecte al Talús de la Riera per aprofitar la infraestructura i el personal de l'UFEC. Senyor Caldeira. D'entrada, un aclariment. Sobte que hagi estat regidor d'Hisenda i no sabia, quan parlem del 21% d'IVA només estem parlant de les contractacions. Respecte a la recuperació de la gestió pública del servei, si és prioritari, això és perquè, entre altres coses, a banda de guanyar en qualitat, el que guanyem és en ocupació. I per tant, doncs, si el que ens interessa és fomentar l'ocupació, perquè aquesta és una de les bandes d'actuació, però també n'hi ha una altra, i és el fet que des de l'Ajuntament sí que es pot fer, afavorir la constitució de cooperatives per a obres molt concretes, com pot ser doncs, les actuacions en els carrers. I finalment, es parla molt de que aquí tothom ha trepitjat el carrer, esclar, cada dia sortim al carrer, sens dubte, però els fets a vegades parlen. La CUP en 48 mesos hem fet 60 actes públics, 60 actes públics, i aquests actes públics no estem muts, sinó que el que fem és parlar, discutir i millorar. I per tant, doncs, això se'n diu altra vegada, tornem-hi, amb la participació. I per tant, en 48 mesos, 60 actes públics, a banda, evidentment, de totes aquelles reunions que hem fet amb col·lectius i amb les persones que ho han desitjat. Senyora Quintero. Enric, bé, quan parlant del tema del romanent, del tema de la pressió de l'estat espanyol i del tema, recordar només que ara, actualment, 9 de cada 10 ajuntaments de tot l'estat està tancant amb un equilibri financer. Ho vaig dir l'altre dia i avui també, és a dir, Arenys de Mar està tancant amb equilibri financer i és gràcies a les reformes de l'estat i a la bona feina que s'ha fet des d'aquest ajuntament. El tema de Comsa també ho veig una altra barbaritat, intentar rescatar-la. El que hem de fer és, com deia Anabel, controlar la feina de Comsa i de qualsevol empresa privada que està gestionant un servei de l'Ajuntament. No? Però rescatar-la, el mateix, són quasi 8 milions, no crec que sigui tant, potser arribar als 6-7 milions d'euros per el que hem estat mirant, i el que es pot fer és o bé revisar-la, si no compleixen, buscar una altra empresa, perquè realment no tindrem diners per poder pagar i fer el rescat de Comsa. També mirarem el tema del Ports, que ho estàvem mirant, no és la nostra competència, és una competència de Comsa i Ports, i mirarem d'ampliar les zones verdes de la part de dalt d'Arenys de Mar, però sempre parlant, negociant amb l'empresa que estigui gestionant la zona d'aparcament. Senyor Nogueras. Ciu, per estrany que sembli, no té coneixement de com estan les coses des de l'Ajuntament. No hi hem tingut possibilitat d'accedir-hi. No sabem quines licitacions s'estan fent, no sabem quins compromisos hi han adquirits, i per això ens fa tanta por fer promeses electorals. Fer promeses electorals i després no complir-les no serveix per res. Serveix potser sí per animar la gent i per tenir vots i per arribar a l'alcaldia, però em sembla una bajanada fer promeses sense conèixer l'interior de l'Ajuntament i com estan les coses. Es parla d'un romanent, jo he sentit a parlar de romanents de 2 milions, de 4 milions i hasta de 8 milions d'euros. Jo no sé exactament quin és el tema que tenen assignat Arenys de Mar per a l'estat espanyol que han de tenir com a fons de reserva. Això ho ignoro absolutament, però em sembla que quasi bé més val tirar cap a l'endeutament i cap a saltar-se una miqueta amb el que es pugui la llei,
per cobrir determinades deficiències que hi ha de ciutadans, de famílies que tenen necessitats, de gent que necessita una ajuda addicional. Em sembla que, per assumir, d'excedents està fora de lloc, absolutament, en moments com ara. Passejar pel poble, per altra banda, és algo més, és quelcom més que mirar si hi ha forats o no hi ha forats en les aceres. És parlar amb les persones, és xerrar una mica amb elles, quines són les necessitats, què passa, quines són les mancances que veieu que tenim, què podríem fer, què no hauríem de fer. Això és parlar amb la gent, això és trepitjar el poble, això em refereixo. Senyor Forç. Jo estic molt il·lusionat amb el mandat que ve, perquè durant aquests quatre anys de govern, el govern hem fet que l'Ajuntament no tingui deutes, que tinguem quasi 8 milions d'euros al banc, que hagin pogut pagar durant aquest mandat els 2.600.000 euros i que hagin pagat més d'1 milió d'ICIOs que devíem en els ciutadans que havien fet obres a Arenys de Mar i altres coses. Per tant, qui pugui governar el mandat que ve tindrà que encarar tots aquests diners per poder fer inversions. I això no passava. Tenim un deute del 40%. Podem fer moltes coses, podem demanar crèdit i podem fer moltes i moltes coses. Tot el que hem fet aquest mandat, per exemple, que no hagin fet res, el cobriment de la Riera, la segona fase del Teatre Principal, la segona o tercera fase que hem fet del Maragall, hem fet 50.000 coses, coses que estaven pendents de feia 7, 8 i 9 anys, les tenim fetes i pagades. I molts dels projectes a mig fer també els tenim pagats. Per tant, per primera vegada, qui arriba al govern no ha de pensar en pagar deute, sinó ha de pensar en què invertir. I evidentment, baixarem els impostos perquè condeixen més els diners del ciutadà a la butxaca que no els bancs, tal com estem ara. Senyora Roig. Jo no agafo el fil populista de dir que baixarem els impostos perquè els impostos són importants, doncs, si volem fer coses i seguir treballant. S'agafa el fil de la participació i de l'acció planificada Arenys de Mar, que és tan important, amb aquests plans d'actuació municipal que nosaltres vam començar a fer quan estàvem a govern i que creiem que són importantíssims, doncs, perquè la gent també hi pugui participar i dir la seva. La gent també ha de poder participar en els pressupostos, a les ordenances i a les inversions, i ara més que mai. Hem de fer noves polítiques i acostar tots els vilatans a la política. Parlem, per exemple, d'obres que es fan, no?, d'inversions. Ara doncs, tots donem importància al clavegueram i pensem i diem als nostres programes que s'ha de tenir en compte, doncs, a l'hora de fer obra nova. El govern a final de mandat ha anat fent obres petites a molts carrers i no ha aprofitat per fer la reforma del clavegueram, doncs, que és tan necessària. Senyor Cero. Sí, s'ha parlat aquí de que la situació financera de l'Ajuntament s'ha anat sanejant, s'han cobert deutes, és veritat, està molt bé. Ens trobem amb la paradoxa de que quan més bé ho fem, arriba l'Estat i et diu això no pots tocar-ho, és l'Estat el que va segrestar les pagues extra dels treballadors municipals. És així. I què van fer amb les pagues extra? Les va quedar l'Ajuntament? No, va dir doneu-les als bancs, que els pobres ho necessiten molt. No? Aquest és el panorama que tenim, que per molt més que ens esforcem en fer coses, l'Estat es continuarà retallant i pressionant. És així. I quan no és l'Estat, és la mateixa Generalitat, amb uns pressupostos de la fam, amb uns pressupostos que estatueixen retallades a la sanitat, retallades en educació, retallades en moltes coses que són vitals. Tanmateix, amb la dotació que han de tenir els bombers de la nostra vila, estan retallats per la Generalitat. O sigui, estem, els ciutadans d'Arenys, entre dos planxes que ens estan aplastant. Per tant, per moltes coses que fem, hem de tenir en compte aquest panorama. Senyora Saragossa. Mira, jo, en quant al tema de les finances municipals, ja fa molts anys que aquest ajuntament funciona, perquè tenim una intervenció molt bona, molt bona. Llavors, com que funciona, ens permet, o permet en el qui mana, utilitzar els diners de forma holgada. Home, a mi el que em fica nerviosa és veure que el regidor d'Hisenda s'omple la boca dient que Arenys tenim superàvit, malament si tenim superàvit, perquè o bé estàs cobrant més que el que realment hauries de cobrar-li al ciutadà, o el que estàs fent és deixar de fer obres per inoperància. Llavors, jo el que voldria dir-li és que l'Ajuntament no és un banc, l'Ajuntament no té que estalviar els diners del ciutadà. L'únic que no ha de fer l'Ajuntament és no endeutar-se i treballar per la gent. No? Senyor Quintero. Sí, senyor Cero, quan parlava del tema de l'Estat, jo entenc que no li agradi, o sigui, ho entenc. Hi ha reformes que no ens agraden ni a nosaltres, però són reformes que han tingut uns bons resultats i, per tant, entenc que és el millor que poden fer i el millor que hem de fer. El romanem l'hem tingut allà i l'Estat ens ha dit
feu servir per aquí o per allà, però cada vegada sabeu tots i ho sabeu que cada vegada està sent més flexible i es pot fer servir ara per altres coses. Amb el tema de la zona blava de Comsa, que m'he quedat amb les ganes de dir-ho, vull dir, sapigueu que el benefici, el 80% del benefici de Comsa és de l'Ajuntament. O sigui, això va ser una bona negociació i s'ha de dir, i tothom ho hauria de saber. No defenc a Comsa en el fet de les seves formes del tracte moltes vegades als usuaris. És veritat que moltes vegades són molt incorrectes, però això és la nostra feina després de requerir que facin la seva feina bé. I l'enquesta que hem fet, jo estic molt contenta, la veritat és que una enquesta que està feta per les redes socials, Facebook, que ens doni ja un, estem més que contents perquè entenc que no és la realitat, perquè hi ha molta gent que no fa servir les redes socials, però molt positiva i molt contenta. Senyor Vinyes, tanquem. Hola. Gràcies. No, per una banda, quan estàvem parlant del tema de la municipalització, jo també voldria introduir un tema en aquest sentit. Per què no ens plantegem una empresa comarcal, a nivell comarcal, de gestió de l'aigua, en què tots els municipis aportin el capital i es gestionin, entre altres coses, segur que estalviaríem diners. Per tant, potser veiem la municipalització o la gestió pública en aquest sentit. Després, no estem pagant factures de l'OFEC, són factures que nosaltres creiem que són seves, van a nom de l'Ajuntament. Sembla que li ha caigut el micròfon. Ha caigut el micròfon. Busqui'l. Ara. Creiem doncs, que són seves i, per tant, ara els hi girarem aquestes factures. Si no les fan, doncs ho portarem a l'execució o portarem als tribunals. Per tant, estem aquí en aquest sentit fent-ho. Després, em sap greu dir una cosa i em sap greu contradir també a la representant de Ciudadanos. No tenim una situació econòmica fantàstica? No la tenim fantàstica. Jo crec que l'any que ve hauríem de fer retallades en despesa, sincerament, crec així, perquè els números els hem d'estudiar i treballar bé. I vull dir en aquest sentit que només tenim d'aquest any passat 250.000 realment de superàvit. 250.000 no és ni el 2% del pressupost de desviació amb els ajustos entre despeses i ingressos, ni un 2%. Per tant, no podem dir que ens estan sobrant tants diners. Què tenim important per poder invertir és el patrimoni públic del sòl, 3,5 milions d'euros. Això és el que podem fer-ho per fer pisos socials, per fer carrers, per fer accessibilitat. Molt bé, doncs tanquem aquest bloc. Falta un minut perquè sigui la una. Parem 5 minutets i ara és el torn de vostès, dels que ens estan escoltant per ràdio i també dels que estan aquí al Teatre Principal, per formular les preguntes en els candidats i, per tant, doncs, veure en dos minutets què ells són capaços de contestar. 5 minuts i tornem.